Quiroga ataca. Són ràpids. Correcte, no? Sí, sí, jo crec que sí, aquest revers. Ha sortit, atenció, perquè ha sortit un espontani. Quan veiem aquesta repetició és una cosa absolutament inhabitual en el món del basquetbol. Aquest senyor ja va saltar a la pista central del Real Club de Tenis Godó i també va saltar al Camp Nou. Això demanant a Pitu Abelardo per sempre. És un senyor que busca la fama, busca la notorietat, és de Sabadell, el coneixem. En fi, i avui doncs ha tingut ni 10 segons de glòria, Jordi. Poca glòria. És que aquí hi ha molta seguretat, sí, la NBA...